La presidenta del Parlament, Carme Forcadell, ha iniciat avui mateix, aquest dimecres al matí, la ronda de converses amb els diferents grups polítics amb representació al Parlament per proposar candidats a la presidència de la Generalitat. La primera persona a la qual ha fet ha estat Lluís Rabell, president del grup parlamentari de Catalunya Sí que es pot. Rabell ha dit que no donarà suport a Mas ni de forma afirmativa ni abstenint-se en el debat d'investidura. Rabell, a més, ha dit que Forcadell ha vinculat el full de ruta de Junts pel Sí i la CUP amb l'elecció del president, aspecte que reforça la negativa de la seva formació perquè consideren que no hi va haver un mandat democràtic per una ruptura unilateral. Ni per activa ni per passiva, és dir, ni votant ni abstenint-nos ni dividint votacions, investiríem el president Artur Mas, l'actual president en funcions, un cop més al capdavant de la Generalitat. I després de Catalunya Sí que es pot, els següents a reunir-se amb la presidenta del Parlament han estat els representants de la CUP, Antonio Baños i Anna Gabriel. A la sortida d'aquesta reunió han reiterat que no votaran a Mas com a president de la Generalitat i que en el seu lloc prefereixen una persona de consens. Han dit que hi ha un ampli espai entre la figura de Mas i descarrilar el procés. Que nosaltres no votarem Artur Mas com a president de la Generalitat. Nosaltres sempre hem dit el mateix, que entre votar Mas i, com ens deien, descarrilar el procés, al mig hi ha un espai polític, un espai molt ample, un espai on les solucions són, jo crec, favorables per tots i, sobretot, i el més important, favorables per la construcció de la República. I en aquest espai és en el que estem treballant. La ronda de converses amb la presidenta del Parlament continuarà demà dijous amb els representants de Ciutadans i el PSC i acabarà divendres amb el Partit Popular i Junts pel Sí. Especial interès desperten les reunions amb el bloc unionista que avui mateix ha estat a la seu madrilenya del Tribunal Constitucional per posar un recurs d'empara davant de la resolució de Junts pel Sí i la CUP en la qual es comença el procés independentista i que molt probablement es votarà en el ple del Parlament del dilluns pel matí, just abans del debat d'investidura del nou president.